Doncs aquest any l'espai ha apostat per seguir dintre d'una mateixa línia de treball. Es mantenen formacions com memòria, informàtica, telèfon mòbil, idiomes, i alhora s'ha complementat amb cursos com eines telemàtiques, ja que considerem que són diferents recursos que seran molt útils per a ells. En quant a les dificultats, la major dificultat, òbviament, és la de poder arribar a cada una de les llars, ja no només perquè han de tenir aquest accés a internet, sinó perquè han de disposar d'un telèfon mòbil, una tauleta, un portàtil, alguna cosa que els hi permeti seguir aquestes formacions. Tot i així, crec que per ara és alguna que tenim bastant solventat i que estem aconseguint arribar. Que si ha tingut bona rebuda, doncs sí, evidentment sí, això es veu en cada una de les seves respostes. El major benefici crec que és veure com responen davant l'equip de manera totalment positiva, com agraeixen la feina que fas per intentar arribar amb ells, formar part de la seva rutina, tot i les circumstàncies i les dificultats del moment, però feedback totalment positiu.